soc l'Edu López i avui parlaré sobre una mica trencacaixes. Des de l'inici dels temps, l'ésser humà sempre ha intentat ficar-ho tot en caixes estanques, classificar-ho tot i dotar aquestes caixes d'unes etiquetes. Per exemple, des d'Aristòtil, que es va fer, el que va predominar va ser una classificació jeràrquica de la realitat en la qual hi havia una escala, l'escala de natura, en la qual se situaven diferents elements de la realitat. Aquí, per exemple, tenim l'escala de la natura segons Ramon Llull. A l'estat més baix de l'ésser hi ha els minerals i a l'estat més elevat de l'ésser hi ha vent. No només parlarem d'homes blancs europeus, també cal esmentar que hi ha altres poblacions humanes que han classificat la realitat de altres formes. Per exemple, els Llanyuga d'Austràlia han classificat els animals, per una banda, els animals marins, excloent serps marines, no sé per què, i per una altra banda, animals terrestres. També dins d'aquí han fet una subclassificació. També els zapoteques d'Amèrica Central el que han fet ha estat separar les plantes per una banda, animals i fongs per una altra, i després l'agave, que per ells és superimportant, doncs l'han separat, l'han posat a part. Bueno, respectem. Llavors, van apareixent el concepte de taxonomia, que això sobretot a Occident, clar. A altres llocs pensant d'una forma diferent. Llavors, aquest concepte de taxonomia se centrava en el concepte d'espècie. Hi ha molts conceptes d'espècie diferents, però potser el que més ens sona és el concepte biològic, que és aquell que considera que dues espècies són diferents, dos individus són diferents, si s'entrecreuen, si tenen descendència i aquesta descendència és estèril. Això trontrolla una mica en realitat. Ara, per exemple, aquí tinc... Això que tinc aquí és una aberració, és una monstruositat, no per la mida és normal, està bé. Cadascú pot pensar que vulgui. Bé, doncs això és una aberració... Que se'm cau el plàtan. Això és una aberració perquè la gran majoria de plàtans que es comercialitzen són híbrids, són descendents de dues espècies que es troben a la natura, que són Musa cuminata i Musa albisiana. Aquestes dues espècies tenen dues còpies de tots els cromosomes, com nosaltres, una d'un progenitor i l'altra d'un altre. Doncs bé, aquest plàtan que tenia allà és un plàtan per cuinar i té 3 còpies de tots els cromosomes. 2 que venen de cuminata i una que ve de balbisiana. El Cavendish, el plàtan que acostumem a tenir a casa, té 3 còpies, que són les 3 de cuminata. Doncs bé, aquest plàtan. Hi ha una gamma molt ampla d'híbrids, inclouen aquí també, dins d'aquesta gamma, els parentals, i moltes vegades costa distingir-los entre ells. Realment fins i tot genèticament costa distingir-los. Llavors, a qui li diem acuminata? Quan deixa de ser acuminata? Quan, per exemple, si és aquest que té 3 còpies dels cromosomes que són acuminata i un de balbisiana, segueix sent acuminata, és l'híbrid, que és paradisíaca, és balbisiana. Doncs bé, no ho sabem molt bé. I la veritat és que són híbrids, són estèrils, per això a les plantes és igual, perquè es poden reproduir de forma asexual a través de diversos teixits i sobreviuen. També poden duplicar de cop, així perquè els ve de gust, el seu genoma i tornen a ser fèrtils. Llavors les plantes tenen mils de mecanismes per escapar de l'extinció, realment. O sigui que aquest concepte d'espècie biològic moltes vegades no s'aplica en plantes. Llavors ens trobem en un mar de dubtes. Ara, què és una espècie? Què és un híbrid? Un híbrid és una espècie... On posem el límit realment? Doncs no se sap ben bé. Què podem fer moltes vegades els botànics, que a vegades són una mica vagos, una mica ganduls, és donar uns noms així com molt genèrics. Per exemple, en el cas de la ballera aranyosa, Ophrys sphegodes, diem Ophrys secció sphegodes, perquè hi ha molts híbrids, els híbrids s'hibriden entre ells, amb els parentals, és un caos. Secció sphegodes, prou. Amb l'ungle de gat, Carpobrotus, també hi ha dues espècies, Edulis i Cinesiformis. Aquests s'hibriden entre ells, també amb els parentals. Els híbrids s'assemblen a Cinesiformis, diem afins a Cinesiformis, s'assemblen a Cinesiformis i prou. I ja està. L'ésser humà tampoc s'escapa d'aquesta classificació. Per exemple, en el cas del sexe, es va considerar que hi havia una caixa estanca, que englobava el sexe masculí. Una altra que era del sexe femení.
Respecte al gènere, es va considerar home i una altra caixa on hi havia dona. Així s'han posat els individus que pertanyien a tota la humanitat en les diferents caixes. Respecte a l'orientació sexual també, heterosexualitat, homosexualitat. Més endavant es va començar a pensar que potser hi hauria alguns punts intermitjos, algunes caixes intermitges, com les realitats intersexuals, com les realitats trans o com la polisexualitat, que és allò que és l'atracció a diversos gèneres. Què passa? Que això tampoc són caixes realment. El que és la realitat és que són punts entremig dels extrems. No es poden considerar com a caixes. Cada individu es pot trobar en un punt diferent i de fet es pot trobar en un punt diferent en una etapa vital diferent. O sigui, poden fluir entre aquests aspectes, entre aquests continus, i és totalment vàlid. A més, també és aplicable aquest continu al sex drive, l'expressió de gènere, l'atracció romàntica, també a raça, com havia dit abans el Simone, les relacions interpersonals, realment tot això són continus. Llavors, on posem el límit? Quan A deixa de ser A i passa a ser B? Doncs bé, no sé, llavors, són necessàries les etiquetes? Realment? Doncs, respecte a l'espècie, respecte al concepte d'espècie, a vegades, per exemple, en el cas de la conservació, potser sí. Tenim aquí, per exemple, 3 entitats diferents, o iguals, i, per exemple, el que ens pot passar és que volem conservar una espècie i a vegades pensem que 2 entitats són la mateixa i podem hibridar, podem produir hibridacions accidentals. Llavors perdem totes aquelles adaptacions evolutives que ha adquirit aquella entitat al llarg del temps. I això no ens interessa. Què més pot passar també? Que podem considerar que hi ha una espècie que està molt amenaçada, està en un territori molt restringit. I després descobrim que en realitat forma part d'una altra espècie que està molt més extesa i no està tan amenaçada. Potser caldria dirigir esforços de conservació cap a altres entitats que estan més amenaçades, no aquesta que realment forma part d'una que està extesa. I respecte al sexe, gènere, orientació sexual, doncs bé, potser no són del tot accurate, no són del tot concretes, però sí que ens poden servir per exemple, obtindre drets socials i per ser referents, per tenir representació. És el que estem fent una mica avui aquí, que estem, persones queer, persones que estem fora del sistema cis heteropatriarcat, demostrant que podem fer ciència. Això és una cosa que el meu jo, per exemple, 13 anys, hauria valorat moltíssim. I s'ha de valorar, doncs, això, que realment, a través d'etiquetes, potser tan genèriques com queer, s'obtenen algunes coses, aconseguim algunes coses. I llavors què? Què fem? Les etiquetes potser no representen la realitat, però a vegades els éssers humans ens poden ajudar a comprendre una mica millor. Llavors, cadascú és lliure d'utilitzar-les o no, però existeixen, allà són. Llavors, moltes gràcies i espero que... Science Queers.